El Vicenç Llorca, com us he dit, era el segon poeta més jove. El més jove, que era el Pau Joan Hernández, també ha deixat la poesia, s'ha dedicat a la traducció i a la literatura infantil i juvenil. Per tant, sóc el més jove. Sí. I el més gran era una trampa. Nosaltres hauríem volgut incloure l'Enric Soria, el poeta valencià, però no entrava per edat, tot i que l'Héctor Moret ens va enganyar dient que era del 59 i no era del 58, no, era del 58. O sigui que per aquí també ve la MKGAI. I molts eren del 59, el Ramon Guillem, el Julio Ricardo Trigo, el Cornudella era del 62, el Jaume i el Carles Torner eren de la generació del Mario Serra i de l'Esteve Miralles, eren del 63, el Ballester també era de l'any 1961, en fi, bàsicament estaven entre l'any 58-59 i l'any 1965-66. Són poetes que cadascú té la seva tendència particular. Hi ha poetes així més de la tendència simbolista o més maleïda, com pot ser l'Andreu Vidal, que després ha tingut molts seguidors i se l'ha traduït a altres llengües, i aquesta poesia Vícnic del Rafa Vallbona, i aquesta poesia que en algun moment té connotacions bíbliques, com és el cas de la del Torneo, la del Sobirana, la poesia més barroca de l'Albert Roig, no? O sigui, eren tendències diferents. També hi havia la tendència realista. En aquell moment recordo que el nostre referent era el Gabriel Ferreter, per sobre dels altres. Sabia, ara, per exemple, la gent reivindica el Vignoli, i en altra època, i l'època anterior, havien reivindicat a l'Espriu, i uns altres el Foix i el Brossa, no? Hi havia aquells corrents del Foix-Brossa, com els avantguardistes. Nosaltres estàvem més amb el Gabriel Ferreter, o bé buscant-nos les vides amb les traduccions i tal. Us volia comentar que en aquells moments, jo crec que serà el segle, per part d'en David Castillo, va ser com un bon sintetitzador d'una gran energia que hi havia. És a dir, d'alguna forma, la literatura catalana havia despegat gràcies, doncs, a la seva perseverança, no? I el fet de que diverses generacions en un moment determinat havien aconseguit, doncs, coexistir. Em refereixo a la gent, doncs, de l'exili que havia tornat, a la gent de la resistència, amb una nova generació, la generació dels 70, doncs, que havia, doncs, també obert espais, com el dels llibres del Mall, etc., i que avui dia, doncs, Quan es crema. Llibres del Mall, Quan es crema, són realment mítics, no?, des de molts punts de vista. I, a més de tot això, la generació que ve després, que ja d'alguna manera se sent alliberada de certs tòpics o de certs aspectes que encara podien provar en la poesia, doncs ve a ser d'alguna manera una gent que intenta, des de la normalitat, per dir-ho així, no?, figurar, doncs, una vida literària, una vida poètica pròpia. No? Jo crec que el David va tenir l'habilitat, si em permets, perquè no tinc molta ocasió de comentar-te últimament, no?, però vist com ha anat resistint, no?, l'antologia al llarg del temps, va tenir l'habilitat de captar aquest moviment de fons, de ser-ne un dels primers, si no el primer, com ha dit ara, a través de l'article que va publicar i després de l'antologia, doncs, de fer la foto, el retrat, no?, del que estava passant, no?, i fer-ne una selecció i apostar per una sèrie de noms. Que això, crec que un antòleg està molt bé que ho faci, és a dir, que digui, bé, jo he vist això, crec que amb això, i aquests autors m'interessen, aquest m'interessa per això, aquest m'interessa per allò altre, i aposto per ells, no? Clar, després, l'art, tots els que ens dediquem a l'art, a la literatura, ja sabem la duresa del pas del temps, no? I per tant, gent que pot prometre molt, després, doncs, acaba, diguem-ne, fora, no?, de les trajectòries literàries, o al revés, no?, algú que en un principi no es va manifestar, per dir-ho així, després, doncs, agafa força. Però en general, jo diria que ser de segle va ser una antologia que va fer aquesta foto, i que quan tu mires les trajectòries de la gent, certament, doncs, hi ha gent que ara està més apagada, però és veritat que a l'entorn dels anys 80-90 es crea una nòmina d'obres literàries, doncs, que marquen un nivell i que marquen aquesta capacitat de renovació. No? Clar, quan els autors ja van evolucionant és més fàcil de dir, no, clar, mira, aquest sí, és tal, clar, però estem parlant ja de gent
que diguem-ne han resistit o hem resistit després de 30 anys, no? En aquells moments, sense saber què passaria amb autors que portaven un o dos llibres, doncs té el seu mèrit, no? Jo crec que el David el va tenir. Jo personalment també li agrair el suport que des del primer moment em va donar, perquè pràcticament ens van fer amics a través de la poesia, perquè ell llegeix el que faig, veu la singularitat del que estic fent a l'àrea metropolitana de Barcelona, observa també tot aquest treball crític a l'entorn d'en Màrius Sampere, etc. I noto doncs, aquest suport per part d'en David, amb el qual coincidim en una sèrie de visions i d'aspectes, no? I realment doncs, a l'antologia no només doncs, em va antologar, sinó que ara estàs rellegint coses que dius de la meva trajectòria, etc. en l'antologia, que feia anys que no ho llegia, no? I bueno, realment doncs, és molt d'agrair aquesta confiança que vas fer cap a la meva obra, no? En aquells moments. Diferència de la música a l'hora de l'escriptura, no? Llavors vaig deixar-me d'una miqueta per l'idea de Valéry, no? De l'escriptura d'una partitura, no? Del text com una partitura. Bueno, jo diria que és de la part més experimental que he publicat. I la tercera, que vindria a ser com una lírica contemporània, reflexiva, acaba tancant tot aquest procés en el que estic plantejant una miqueta la vida com un viatge, en definitiva, cap a la consciència de l'absència, per tant, de la pèrdua, no? I per tant, a partir d'aquí construir, no? Des d'aquesta consciència de, no tant de que mira, que ho tinc tot i per tant ara vaig a menjar-me el món, sinó de dir, ostres, hi ha la mort, hi ha la fi, hi ha l'absència, hi ha la solitud, no? Per tant, a partir d'aquí construïm el viatge, no? I una miqueta els poemes que va seleccionar el David, fent-vos aquest petit context, veureu que van per aquí, no? El primer es diu Sonet de la mar verda i la mar blava, i diu així. Recordo el fred, el vent, el caminant que lluita quan el camí li fuig, perquè morir és quedar-se. I el camp no li és prou fruit perquè l'enyora el cuita envers les denses sals on viure és allunyar-se. Recordo el crit cremat, l'olor de sang de nines encara per salvar del crim que viu els morts. Tants vins embriagant plans roigs de cel, petxines obrint-se el vell gelós de llavis plens de pors. Hem fos els monestirs de les daurades costes, adents de pi raïm, amb el plor de Nausica. Viatge etern que sap el blau retorn dels vius, envers l'acord, l'esforç del món entès en postes de sol pescat per l'ull que el líquid significa. La vida és pols de mar que acull els temps dels rius. I la pèrdua, que és el poema que dona títol al llibre, i veureu aquesta secularitat també, no? Diu, la vida, abans, els trens que han forjat els teus viatges, i tu creies en l'alba, i tu creaves l'alba, entre les boires que abandonaren els somnis dels déus. I volies venir al món, com el temps al rellotge. Tot ho vas inventar, et calia un camí, sentir l'aire pur trepitjar els teus pulmons, una llar en una alçada que et perdonés la teva soledat d'espècie. Arrentares la llengua, volies parlar, i pastant terra i mot vas fer el paisatge. La vida, ara, els trens que t'han portat dels teus viatges, i tu creus en la nit, i tu crees la nit, entre les llums que abandonen les llunyanies dels pobles, i vols venir a l'estrella, com l'aigua al cos. Tot ho perceps, et cal un retorn, sentir la ciutat propera als teus pulmons, un llit en un edifici que et perdoni el teu oblit de Déu. Arrentes els ulls, vols veure, i asfaltant carrers i esquarts, has fet el sentiment. La vida, després, els trens que mai no seran els teus viatges, i tu creuràs en el record, i tu crearàs el record entre les cartes que abandonaran els segells dels amics, i voldràs venir a la creu, com l'adolescent als seus versos. Tot ho perdràs,
et caldrà un adeu, sentir-te en pau amb un cementer de pulmons, una tomba en un cel que et perdonarà el teu desig de viure. Arrentaràs les mans, ja no voldràs tocar, i compactant albes i nits, hauràs fet la mort. Això, bueno, petit tas de la perla, el meu primer llibre. El segon llibre, les places de mans, jugava amb aquest equívoc, aquesta homofonia català oriental, no? De plaça de mans, no? Plaça de mans, de manos, i plaça de mans, no? Són igual, no? Per tant, ja és això perquè el tema és aquest. És una mica, és un llibre amorós en què treballo una cosa que és important en la meva poesia i que marcarà sobretot la poesia posterior, que és la metàfora de la plaça. De fet, això està molt relacionat amb la meva reflexió sobre Barcelona i la seva àrea metropolitana. Ara tenim moltes places, tenim molts pas, però en aquells moments, realment, tenir una plaça era una epopeia. Perquè urbanísticament doncs, estava en els espais nobles plens de cotxes, o simplement la plaça havia desaparegut, en fi, s'havia d'estructurar, o sigui, havien creat noves places que eren simplement zones lliures entre edificis, no? I era així Barcelona, i era així Santa Coloma, no? Llavors, tot això va fer pensar, em va fer pensar en una metàfora poètica que permetés lligar amb la metàfora clàssica una miqueta de les ciutats velles, no? Dels ideals del Renaixement, de les utopies urbanístiques, no? Que han existit en el món i que s'han relacionat molt, com us deia abans, doncs, amb l'urbanisme renaixentista i postrenaixentista. I vaig pensar, bé, en definitiva, una plaça és un lloc on ens donem les mans, on ens trobem, no? I les mans són les places del cos, no? On ens trobem. I aquesta és la metàfora que treballo en aquest llibre. No? El primer poema que us llegiré es diu El despertar a la plaça, i va seguit després del Places de Mans, que ja veureu que aquí hi ha tot un joc entre aquest despertar i el que significa la plaça i les mans. Diu: han caminat els ulls més que les cames i tens reblert d'imatges el dolor. L'ardor espès i el somni brau desig, amor tan alt que tomba el fràgil món. Perquè estimar reclama tot conèixer, com qui coneix estima molt més fort, i sap omplir de tot i res la plaça on viu confós el so sagrat d'un mot. I no puc ser ferit tot el que penso, per això el cap espera sempre el cor i assajo dir, desperta arquitectura, l'eternitat sabuda dins el cos. Places de mans. Veieu que el poema és un toc, ja us hi es marca. Sí, i anunciat, Està anunciant una mica l'Amic Desert, no? Que serà un homenatge a Ocias Mar, el següent llibre. L'eternitat conté places de mans. Així la tinc, quan veig ardents les teves. M'ho deia el vent, vindran segles de mans, durant arreu la mar que somniares. I ja ho tinc tot, la sal, la costa, el port, l'aigua d'on visc i em moc a la deriva amor. Tu fas del món la catedral de la bondat, secrets de llums que viuen, i sóc passeig obert a la ciutat que has inventat perquè els amants es trobin quan fàcilment s'aixequen els desigs i sense esforç els cors es reconeixen.